Hola, bon dia. Nosaltres som la cadena SPN i avui estem al laboratori de l'Hospital Clínic de Barcelona, on entrevistarem a dos científiques que parlaran sobre l'esclerosi múltiple i el seu assaig clínic, que és un procés de desenvolupament del tractament. Estan en la fase 2, llavors anem a entrevistar-les. Aquí estem amb les nostres científiques, Maria Martínez i Ana López. Com va el vostre assaig clínic? El nostre objectiu amb aquest assaig clínic és reduir l'efecte de l'esclerosi múltiple. Llavors, per fer això, el que farem serà extreure cèl·lules mare pluripotents de la medul·la òssia per després injectar-les en pell intravenosa. Llavors, serà un procés que es donarà en diferents dies, perquè no ho podem fer tot el mateix dia, ja que hi ha d'haver un tractament pel mig. I ara mateix estem en fase 2, ja que a la fase 1 hem comprovat que aquest tractament es pot fer de forma segura sense fer mal a ningú. I com s'obtenen aquestes cèl·lules? Al trobar-se dins de la columna s'haurà d'injectar una agulla entre la cresta ilíaca, que és la part superior dels ossos de la cadera, per obtenir entre 50 i 100 mil·lilitres de medul·la òssia. I una vegada extretes les cèl·lules, se'ls injecta directament al pacient o n'hi ha un procés al mig? No, mitjançant un aspirat de la cèl·lula òssia s'agafen les cèl·lules mare pluripotents i s'expandeixen al laboratori mitjançant un cultiu cel·lular i posteriorment són administrades al mateix pacient per via intravenosa. Es realitza de forma ambulatòria mitjançant una infusió amb xeringa amb un temps de vigilància d'entre 3 i 4 hores. I si en el tractament una injecció, com seria el placebo? El placebo, com deia el nom, és una mena de grup control. Llavors, el placebo, en aquest cas, al ser una injecció, tindrà els mateixos components que la injecció que té el tractament, però amb la diferència que no tindrà les cèl·lules mare, que és el que fan que aquest tractament funcioni. Moltes gràcies, Ana i Maria, ha sigut un plaer. Igualment. La segona part d'aquesta edició tenim una pacient amb aquesta malaltia que s'ha ofert per entrevistar-la. Anem a veure-la. Ens agradaria saber una mica més sobre la teva experiència. Quan em van diagnosticar aquesta malaltia? Doncs el meu procés de diagnòstic va ser molt i complicat. Vaig passar diversos anys sense saber què em passava, molta incertesa. Jo era una persona molt activa, però a poc a poc, mitjançant el dolor i l'impediment, vaig perdre molt de ritme a la meva vida. Vaig començar a patir fatiga constant, insomni i altres símptomes com la pèrdua de l'estabilitat o la visió doble. Van ser moments molt difícils a la meva vida, però ara ja, per sort, està tot solucionat. I llavors, com et vas sentir quan finalment vas obtenir aquest diagnòstic? Doncs sobretot jo vaig demanar que m'expliquessin molt bé, ja que volia entendre perfectament el que em passava i que ho estava passant molt malament. Vaig sentir com una vegada d'alleujament i preocupació, doncs perquè per fi ja sabia el que m'estava passant, però preocupació perquè tothom sap que és una malaltia doncs no molt bona i això em preocupava, això com podia afectar la meva vida a llarg termini. Com ha estat la teva experiència amb aquest tractament? El primer tractament em va ajudar a recuperar certa mobilitat i energia, el que vaig agrair molt. Tot i això, encara hi havia molta incertesa i molta ràbia, que no sabia com evolucionaria la meva malaltia, i participar en aquest assaig clínic m'ha ajudat a recuperar una mica l'esperança i sentir que tinc més control sobre la malaltia que abans, i sobretot també per poder contribuir a les mateixes persones que tenen la meva malaltia, també ajudar-les a que s'ho passin millor. Laura, moltes gràcies per compartir amb nosaltres la teva experiència i les paraules molt boniques. Gràcies a vosaltres per donar veu a la meva malaltia i donar veu a mi, i si amb això puc ajudar a aconseguir més visibilitat per aquesta malaltia i més estudis, doncs jo estaré molt agraïda. Fins aquí les nostres entrevistes, esperem que hagueu entès tot i ens veiem la setmana que ve. Ens agradaria saber una mica més sobre la teva experiència. Quan et van diagnosticar? Aquí estem amb les nostres científiques. Hòstia!